El passat dijous dia 16 al vespre, Molins de Rei va protagonitzar una nova concentració per la defensa de la llibertat dels presos polítics. Encara que la manifestació no va rebre una resposta massiva com en anteriors ocasions, centenars de molinencs i molinenques van aplegar-se a la plaça de la Vila el dia que es complia un mes de l'empresonament de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Marc Rebolà, d'Esquerra Republicana, considera que s'ha de seguir protestant perquè el Partit Popular manipula la justícia i que, per tant, no existeix la separació de poders a l'Estat espanyol. Tots som conscients, si més no, avui en dia la informació circula a una velocitat que no es pot controlar i tots som conscients que realment la democràcia està totalment putrefacta, el control del poder sobre l'Estat judicial és exagerat, es justifiquen accions punibles com al·legant que ja estan, han passat els anys corresponents perquè no siguin judicialment penals i, tot i així, implícitament reconeixent que s'han comès aquest tipus de delictes. O sigui, és de calaix que persones que han rebut sobresous en negre durant molts i molts anys i judicialment s'ha pogut demostrar que avui en dia estiguin governant un país com el nostre. Això demostra que no hi ha cap tipus de separació de poders, ni judicials, ni executius, ni polítics. Tot rau des de la mateixa font, que és el poder suprem, en aquests moments el Partit Popular, que ho manipula tot a la seva conveniència. L'alcalde Joan Ramon Casals també va assistir a la concentració i assegura que assolir la República Catalana serà un camí difícil i el proper pas important seran les eleccions al desembre. Bé, tots els temps bons els ens haurem de guanyar, perquè fàcil, com estem veient, no ens ho posaran. Per tant, ara les oportunitats hi són, i les hem d'aprofitar, i la independència, diguéssim, efectiva, l'aconseguirem. Jo crec que en un període més llarg del que ens esperàvem, però bueno, un període mig d'un parell d'anys pot ser perfectament factible. Depèn de si tots els passos els podem anar fent bé. El primer, la clau, és el 21 de desembre i treure el 50% més un vots. Si fem això, aconseguirem que la comunitat internacional tingui molt difícil no ajudar-nos a poder fer un referèndum reconegut per la comunitat internacional, que jo crec que segurament serà el pas que hem de treballar entre tots. Però la clau és aquest 21 de desembre, perquè si no, malauradament, el que continuarà és l'estat actual d'ocupació per part dels cuspistes de les institucions democràtiques catalanes. La clau depèn de nosaltres. Sabent també, és veritat, que haurem de fer, com que les dificultats són més altes, haurem de fer una miqueta més de feina i seguir també, en la mesura que puguem, ampliant tota aquella gent que dona suport, no només a la independència, sinó que realment a tenir un estat democràtic, que és el que realment ens estem jugant. Durant la concentració, els manifestants van formar un llaç il·luminat amb els seus mòbils, oferint una gran imatge des del balcó de l'Ajuntament. Llibertat!